no s'obre de sobte i cantes. Collirem tremolant com abans, en somnis clars d'infants, com abans, damunt d'un núvol blanc. Coplet, on ets? Cantant cançons d'amor, anem sembrant la terra. Al renovat Teatre Arnau, ple, que no hi cabia un ou. Jo soc la crítica de Marieta, que retreu aquest cant de mi Garcia. I amb el mateix soldat, si no hi hagués anat, jo encara tornaria a anar a la font del Got. Entrarem per la força. Si això és el meu final, el meu premi, després de tant d'esforç, tant ingeni, no és just, no és just. Apple, Orange, Coca-Cola, Philip Morris i Nestlé, Burger King, Nike, McDonald's, la Monsanto i la BP, la Volkswagen i Ferrari. Sí que pots, mereix morir. Doctor Fischer? Qui és aquest doctor Fischer? Ho veus? No ha estat casualitat, Sofí. Ha estat justícia poètica. I si això no és coincidència, hi ha estat un senyal diví. De dia executiva, superprofessional, de nit executora, seré una arma letal. Ara vull ser pescador i no frare, que sóc fill de pescador i malgrat el teu piensa en mí. Se va mi amor también donde tú vas. Recuérdame, todo está igual, promete que lo harás. Cuando estés muy lejos, cuando yo ya no